No? Home, abans d'uns hores que tenia pobreta, que li he costat bastant. És difícil, llavors hem d'acabar. Però no t'ha de massa d'uns hores. Home, la vera. Ah, l'altra ha costat també, va? Sí. Les dits, aquí les dits. Aquesta no es toca, això, molt bé, Alexa. Sí, tornem a la meitat. Plega tot el barat. A veure, Alexa, tant que deies. Uau! Oh.